Barcelona es consolida com una ciutat de referència en el món de la moda i és per a algunes marques internacionals una porta d'entrada al mercat estatal. Un exemple és l'obertura aquest novembre d'un establiment de la firma de moda nord-americana Urban Outfitters. Amb presència arreu del món, aquesta botiga se suma a les més de 45 que ja hi ha a Europa i les 200 que la marca té als Estats Units. Barcelona nos da la oportunidad de darnos a conocer a otras ciudades a nivel europeo donde no existe todavía una tienda de Urban Outfitters. Y la localización, evidentemente, el centro de la ciudad, el centro del corazón de Barcelona, era algo muy a tener en cuenta. Segons diversos rànquings, com el Destination Europe 2015, Barcelona és considerada per les grans marques com una de les 10 ciutats europees preferides per establir-hi el seu negoci. A tall d'exemple, després de l'obertura d'American Apparel el 2008, també van triar la ciutat per introduir-se al mercat estatal firmes internacionals com la italiana Liu Jo o la marca Another Stories. Barcelona és una ciutat molt atractiva per l'arquitectura, la climatologia i gastronomia principalment que té, i això fa que hi hagi molta afluència de gent i fa que les marques s'hi fixin especialment en aquest tipus de ciutats. Aquesta no és, però, l'única raó. Moltes marques també arriben a la ciutat atretes per la creativitat i la innovació. Les grans marques a nosaltres ens veu com una ciutat on es produeix molt talent, on hi ha molta creativitat. Jo crec que Barcelona hauria de ser el lloc on les grans marques venen a situar-se per passar de la idea al producte. Un talent que segueix fent de Barcelona una de les ciutats que marquen tendències en el camp del disseny i de la moda.